Bon dia a tots i totes. Primerament, donar-vos les gràcies per reservar un ratet per a nosaltres. Estem molt agraïts, de veres. I sí que vos demanaria, si voleu presentar-vos, que vos puga conèixer la gent. I sé que sou professors i professores, si no m'equivoque, i l'especialitat. En quina especialitat esteu treballant? En l'ordre que vulgueu, Avi, Jordi, Laura, com vulgueu vosaltres. Com vulgueu. Vale, comencé jo? Mavi. Sí, Mavi. Bé, jo soc profe de secundària d'anglès, encara que fa 3 anys que estic jubilada, però mantinc contacte amb el professorat de diferents especialitats a través de l'àrea de dona i LGTBI. Estic en contacte amb les persones coordinadores dels centres de secundària, principalment. Això. Molt bé, gràcies. Pues me toca a mi. Jo soc Jordi Pilar, jo no soc professor, jo soc el secretari d'organització de Castelló LGTBI i això de fer docència en relació amb la diversitat sexual i de gèneres és part de lo que és l'associació. Vaig començar a donar docència sobre este tema, perquè jo considero que som les persones de l'LGTBI millor podem explicar el que és la diversitat sexual i de gènere. Per què? Perquè tenim 1000 històries en la nostra vida para contar, 1000 vivències. Sabem de lo que parlem. No és que mos ho hagi ensenyat ningú, simplement parlem des de lo que és l'experiència. Aleshores, crec que tots aquests temes deuen estar, tenen que ser persones LGTBI, bueno, tenen que tindre el que és l'experiència de persones LGTBI per a desenvolupar-se. Gràcies, Jordi. Laura? Vale, bon dia, jo sóc Laura i bé, sóc profe d'intervenció sociocomunitària des de fa un curs, vaig començar aquest curs i vaig descobrir la Intersindical Valenciana, la vaig descobrir mentre estava opositant i la veritat que vaig connectar molt amb els seus valors i quan una companya em va donar a conèixer el grup de treball que nostre, me va animar molt a participar i a poder, perquè a mi m'agrada molt, sóc una apassionada de l'educació emocional i ètica. Aleshores, tot això connectava i també de la diversitat. I aleshores, me vaig implicar en el grup de treball i pense que això, no? Que l'educació emocional és supernecessària en aquest tipus d'activitats, perquè al final estem educant en valors i en que les persones siguin més empàtiques i més solidàries i més generoses. Aleshores, vaig veure que podia aportar alguna cosa i ahí que me vaig implicar en la guia. Jo voldria explicar alguna cosa més. Voldria afegir una coseta més, no? Perquè a banda de profe d'anglès, el meu contacte amb el valor de la diversitat i ha estat a partir del sindicat. Jo vaig estar de responsable de les polítiques d'igualtat de gènere al País Valencià durant 4 anys i això em va fer posar en contacte amb la Confederació i amb el grup de dones. I a partir d'ahí doncs, també va haver l'interès de connectar a nivell de la Confederació amb la Federació LGTBI amb qui se va signar un acord, no? Precisament per treballar dins de l'educació. I a partir d'ahí se me va encendre la llum per entrar en contacte i formar-me en LGTBI. I va ser quan vaig entrar en contacte en el grup local i d'ahí va néixer tota la nostra relació. Ai. Jo soc, estic secundària, com vos comentava, i a més soc educador social en un centre de protecció de menors. I me pareix clau, o sigui, a la part que parleu emocional i és que és fonamental. I aconseguir-ho en les aules, pues, ja seria bàsic. Gràcies.
També volia preguntar-vos, quan entres a la guia, el primer que trobes és una imatge. És una imatge molt colorida, atractiva, de cor, ramificada. I volia saber per a vosaltres, perquè sou els que heu inventat aquesta imatge tan atractiva, de veres, què significa per a vosaltres? Jo vull contestar això. A veure, però l'altre és tot... el que va tindre la iniciativa, o sigui que... Sí, això és el que jo no he explicat. Tot té que veure com se va desenvolupar la guia. La guia vam quedar de fer-la un poquet abans del confinament. Aleshores, ens va pillar tot el confinament per a fer-la. I clar, cada persona ha desenvolupat no una part, perquè ens reuníem setmana rere setmana. Per a vosaltres també va ser una espècie de teràpia per al confinament. I va haver un moment que l'altra se va fer a pista i vas començar a experimentar en aquarel·les. I li vaig dir... Això va ser quan ens van desconfinar, que ja vas poder anar a la papeleria, és veritat, en el mes de maig, crec, o... I no havia pintat mai en aquarel·les, és que va ser com un poquet... I va ser superbonico, i clar, només va fer una prova. La primera. Que mos conté Laura com ho va fer, què va sentir? La veritat és que, pues, el que ha dit Jordi, vaig fer una prova únicament, va ser diferents nits d'estiu, que ja era quasi estiu, crec, que era el mes de juny, i damunt era lluna plena i, bueno, estava com molt inspirada, no? I la veritat és que sí que s'assembla a una imatge que vam trobar, o sigui, el que és el cor anatòmic, més o menys s'assembla a una imatge, i jo ho vaig fer en bolis d'estos molt bàsics, en bolis d'estos. I la veritat és que el que volíem representar una mica, un dels prejudicis que desmuntem en la guia és que les persones trans naixen, no trien per capritx la seva identitat, no? I aquesta idea encara apareix que encara en la societat està molt, no? Com que les persones trans naixen en un cos equivocat. I en la guia el que oferim és un ventall molt ampli de realitats trans, molt diverses, no? De persones que decideixen... Aleshores, la idea un poc de que la natura... O sigui, el valor un poc de la naturalesa humana i el creixement, no? De tant el creixement personal i social, no? El que volem representar així és una miqueta això, no? Que les persones sempre estem creixent i que la diversitat ens fa créixer, no? Perquè els colors són una mica de la bandera LGTBI, la bandera trans i el morat del moviment feminista. Aleshores, clar, els colors representen una mica esa sinergia, no? I que la diversitat al final és el que ens fa créixer a les persones, no? I en aquest sentit també pues, la idea aquesta, no? Són com diverses idees, però sobretot el valor de la diversitat que ens fa créixer com a persones. Crec que és el que més... A veure, no s'escolta? Sí, perfectament. Ah, vale, claro, sí. A mi me pareix que és una imatge molt potent, no? Perquè d'una banda el cor és el motor humà fisiològic, no? Però és el que a més simbolitza les emocions i els sentiments. I és per això que pensem essencial moure el factor humà de les persones, no? Les emocions que poden portar a reconèixer pues, tota aquesta diversitat, com molt bé ha explicat Laura. Doncs això, i entre ells doncs, el color feminista també. Sí, la veritat que és... Quan veus la imatge dona molt bona sensació, és molt atraient, diu moltes coses en poquet, la veritat que sí. Molt bé. També m'agradaria escoltar-vos. Jo, la veritat que com vos guia, vos he comentat, la guia és una verdadera joia com professional. A mi em pareix que en qualsevol de nosaltres, alumnes del màster, tindré la present. Perquè en qualsevol moment pot ser útil. És que en qualsevol moment no, en tots els moments, però en algun moment... Me'n recordé d'aquesta gent que va treballar aquesta guia. Aleshores, que m'agradaria escoltar-vos què és per a vosaltres la guia. De què tracta?
En dos, tres frases, si podeu resumir-ho. Sé que és complicat, perquè, com heu dit, heu tirat hores i hores ahí, però en dos o tres frases, que, de què tracta la vostra guia? Què pretén? En una frase, el que pretén és que el professorat tingui un document per poder tractar a l'aula el que és la diversitat sexual i de gènere i en aquesta guia en especial la diversitat trans, les realitats trans, i tenir un material a l'alcance que pugui desenvolupar-lo en l'aula en qualsevol exercici. Crec que és molt important que se sensibilitzi cap a l'alumnat, però també cap al professorat, no? Perquè gran part del professorat desconeix aquesta realitat. I nosaltres, des de la guia, el que hem volgut fer també és una aproximació al professorat per a que es prepare abans de donar a conèixer aquesta eina a l'alumnat. S'entén així, no, vamos. Sí, també crec que hem volgut oferir com un ventall molt ampli de les realitats trans i aleshores també això, no? Qüestionar aquesta mirada cisnormativa, no? I binària, i sobretot que el que deia Jordi Mavi, que el professorat s'apodera en el sentit de dir, ostres, jo puc fer això a l'aula, és a dir, les persones externes, com diu Jordi, les persones del col·lectiu són supernecessàries. Però ara, per exemple, en temps de Covid, ens trobem que no podem portar a l'institut a persones externes, no? És una contradicció, perquè al mateix temps volem que les persones vagin de pràctiques a les entitats, no? I les estan obrint les portes, però no podem obrir les portes a les persones com Jordi. Aleshores, en aquest sentit, estem donant també un missatge al professorat de dir, ei, que això és important, ens hem de formar en això, hem de... Encara que les persones puguin vindre a fer xerrades o a fer algun taller, el professorat no ha d'estar únicament observant i escoltant. El professorat ha de dinamitzar també aquestes activitats. I per això crec que estem donant ahir un missatge un poc, no?, implícit de... Sí, sí. De que és necessària la formació. Nosaltres, el grup de treball del màster és sobre coeducació. Realment és molt més general que el vostre treball, però considerem que coeducar és part del treball vostre, és d'aquesta diversitat que estem parlant. Llavors, per això diguem, ostres, aquest projecte ha d'entrar en el nostre treball. Una altra pregunta que volíem fer-vos és si considereu que el professorat està suficientment format per a coeducar. Ja no dic per a treballar, per a poder treballar en aquest tema tan específic com esteu parlant, però està preparat el professorat? Penseu que la vostra experiència i especialment en la formació professional, si no heu tocat la formació professional no n'hi ha problema, però si algú ha tocat la formació professional, com és Laura, si pot parlar concretament d'esta família i res, això ja saber què opineu sobre... Estem suficientment formats. Jordi, comença tu, si vols. Jo ja he dit al principi que jo no soc professor, però sí que conec les realitats de lo que es la nada de la charrada, espera. Lo que me estás preguntando es no lo que pase en la aula, sino lo que pase antes cuando anemos a solicitar donar un curset, cómo se nos dirigís el profesorat. Normalmente nos quiere esta sensibilidad, es una persona que coeduca en la aula, que és el gran problema que tenim, que el Quimosquirde ja ve de sempre que té interès. Moltes vegades anem i directament ens diuen que això no fa falta i jo crec que la mateixa gent que diu que no fa falta que donem un taller de diversitat sexual i de gènere tampoc va a treballar el que és la igualtat entre homes i dones. És una cosa que me pareix
El professorat sí que és un cos que per lo general està prou sensibilitzat. No com altres coses. Per exemple, ara estem formant a la policia i la policia sí que té uns protocols bestials en el que és la violència de gènere, però clar, quan li parlem de víctimes que han sigut de víctimes de delites d'odi per xenofòbia, ja les costa entendre el per què ha sigut, com hi ha que tractar aquestes persones, què protocol cal seguir. I ahí sí que és majoria la gent que no sap. L'altre perquè pràcticament s'obliguen a el que és la violència de gènere, però la nostra part, que seria part coeducativa dels cossos i forces de seguretat, les costa molt, molt, i ve molt poca gent. Sí, sí, i això és important perquè vosaltres nombreu el decret 104/2008 que parla de la comunitat educativa. Tots hem de ser agents coeducatius i això pues, en moltes ocasions falla. Mavi. Totalment. Bueno, sí, jo volia comentar que en principi no podem parlar de tot el cos de professorat perquè inclou una diversitat tremenda. Per què? Pues perquè el professorat de més edat, si no ha sigut autoformat, si no s'ha autoformat, ha sigut difícil, perquè si pensem políticament, l'educació en la diversitat ha estat molt deficient per a la formació del professorat. Des del CEFIRE no han hagut cursos sobre la coeducació o sobre la diversitat, igualtat de gènere i diversitat, fins 2016. No? La figura de coordinació d'igualtat i convivència no existia. Per tant, no hi havia cap consciència de formar-se. Acadèmicament, tampoc en les nostres carreres, ni tampoc en els postgraus. Ara és quan comença a haver-ne formació. I en un principi, inclús, hi havia saturació en els cursos perquè hi havia molt de professorat que volia matricular-se, apuntar-se a aquests cursos del CEFIRE i li era impossible. D'altra banda, socialment ha sigut una realitat amagada i, per tant, tampoc ha tingut coneixement el professorat per aquesta banda social, diríem. Per tant, cal encara molta formació. A banda de tot, durant uns últims anys, també el professorat que ha estat a les aules ha estat patint una sobrecàrrega de burocratització i unes circumstàncies laborals prou nefastes, que ha fet que tampoc hagi tingut massa oportunitat de dedicar-se a autoformar-se o a buscar aquest tipus de formació. Aleshores, penso que ara sí que s'obri una possibilitat de que la gent socialment sí que està cobrant una mica més de consciència, per aquesta banda el professorat que forma part de la societat doncs, també té aquesta formació, però a banda també cada volta més el professorat que està dins dels centres de coordinació No t'escoltem, Mavi. No, s'ha quedat parat. Sí. Sí. Sí, t'ha d'entrar. Sí, que puga. Sí, pues Laura, continua. Espera, esperem a que entre. A veure, que m'ho estava apuntant. Vale, ja està entrant. Se m'ha perdut la connexió, ho sent. No passa res. He perdut la connexió. No res, simplement estava dient que aquest professorat que ara és coordinador o coordinadora d'Igualtat i Convivència ha permès pues, que també el professorat i el claustre estiguera més conscienciat i participar també d'aquesta formació i d'aquesta sensibilització per la igualtat de gènere i diversitat LGTBI.
Gràcies, Novi. És molt important. De la part curricular en si és molt important. Com docents, jo estic molt convençut d'aquesta part. Laura? Jo crec que, per lo que diem també, sí que crec que, almenys el que jo veig en la meva família de formació professional, sí que el professorat està molt, molt sensibilitzat. El que sí que és veritat és el que diem avi, que ha sigut tot per voluntat pròpia d'autoformar-se, no? De fet, jo ara mateixa, per exemple, soc la més jove del meu departament i jo tampoc he tingut en la universitat la formació en coeducació. Vull dir, ni l'he tinguda quan vaig estar fent magisteri fa 10 anys, ni l'he tinguda quan he fet psicopedagogia, ni l'he tinguda quan he fet el màster de secundària. I quan l'he començat a tindre ha sigut quan vaig començar en 2018 a opositar per a profe d'intervenció sociocomunitària, però tampoc per l'acadèmia, sinó perquè me va interessar molt aquest tema. I perquè, clar, està molt vinculat en el que m'agrada molt, que és l'educació emocional i en valors, però no hem tingut el que diu Mavi, és que no n'hi ha formació. O sigui que sí, n'hi ha cursos sols, però que estiga integrada dins del currículum educatiu, no n'hi ha. Entonces, sí que en general sí que veig els profes que estan molt sensibilitzats. El que sí que crec que faria més falta, per el que he vist aquest any, és crear més projectes interdisciplinars, crear més projectes intermòdul entre diferents assignatures i realment jo per el que estic fent a les classes sí que veig que és possible aplicar la mirada feminista i la transversalitat de gènere, és possible en totes les unitats didàctiques pràcticament, l'estic aplicant i sobretot, vull dir, no que siga com un contingut a part, no? Sinó que se transversalitze en cada tema que estem mirant, no? De fet, me'n recordo quan va arribar el Dia de la Dona, que me'n recordo, no? Perquè sempre quan fem activitats diferents, activitats temàtiques, i les alumnes me'n recordo que me diuen, si hem estat mirant tots aquests mesos, saps? Com volen dir, anem a fer una activitat especial, però no anem a centrar-se esta setmana, no? Perquè ho estem fent des d'octubre. Molt bé. Saps? Entonces, jo sí que veig a les companyes i als companys, els veig molt sensibilitzats. El que passa que crec que la formació en aquest sentit és perquè se la busquem, vull dir, no. Se la busquem, busquem recursos, ens apuntem a tallers, però no perquè realment. Jo des de la meva experiència ja te dic, ni en Reggio Emilia, que vaig estar un any vivint, i està considerat un dels llocs de més qualitat en l'educació infantil a nivell internacional, ni allí no vaig veure tampoc explícitament projectes coeducatius. O sigui, no, vaig veure moltíssimes coses molt potents, però no vaig veure el tema de la coeducació de manera explícita ficat en pràctica. I és una cosa que m'estic qüestionant molt este temps. Tenim molt de recorregut en això. Estem parlant de persones, les quatre segur, formades, que han dedicat molts anys a la formació. Magisteri, jo he fet educació social i no estem formats en aquest tema emocional, coeducatiu, de necessitats que són reals. Entonces, per a nosaltres, com a grup de treball del màster, un dels problemes es radica ahí i per això volia preguntar-vos què opinàveu i veure persones que estan directament treballant aquest tema. Gràcies. Mavili, pues, conta-li lo de la... bueno, que conta-li lo de l'associació vostra, no? Claro, perquè està vinculat. És que Mavi forma part d'una associació per la coeducació. Ah, val. Mavi forma part d'una coeducació. Formació, o sigui, estic dins del grup de coeducació. En principi vaig conèixer l'associació perquè la dirigís Paqui Méndez, que era la que directora dels curtmetratges per la igualtat, i jo estava entusiasmada amb aquest aquest certamen internacional que se celebrava a València, no? I a partir d'ahí va ser tot un rodatge. I bueno, la veritat és que és molt enriquidor pertanyer a grups que realment estan interessats en la coeducació, no?
i això, compartim experiències i ahí estem totes. Sí, jo, és que de vegades, jo volia preguntar-vos... Quan tens interès en alguns temes, sense donar-te compte, te diversifiques i entres en diferents grups per a alimentar-te, no? En aquest tema. I de vegades no me'n recorde d'un o altre. Justament, en aquest tema volia preguntar-vos d'on naix la vostra inquietud o per aquest tema, per la coeducació, per el tema trans, per el tema emocional, d'on naix, perquè tot el món no, com a docents, com a professor, en el cas de Jordi, estic convençut que no té aquesta inquietud, que no... D'on naix? És un poquet, una pregunta un poquet abstracta, perquè diria, pues no ho sé, m'he clavat en això, però sabríeu dir d'on naix aquesta inquietud, aquesta... Sí. Jordi? Jo... D'on naix aquesta... El meu cas és que jo vull que m'ensenyin el que no me van ensenyar, que s'ensenyarà el que no me van ensenyar quan jo anava al col·legi i a l'institut. És una necessitat bàsica d'entendre el que és la pròpia sexualitat i desprendre de el que és la LGTB-fòbia interioritzada. Clar, si no t'ensenyen el que és la diversitat, si no t'ensenyen, si l'únic que t'ensenyen és que l'única educació sexual que reps és la pornografia, que és el que ara n'hi ha, pues, acaben els xiquets i les xiquetes a l'institut en una educació sexual nula. I, clar, tot això, com se revertís? Se revertís en coeducar a la gent, en traure tots els temes que la societat considera tabú i els alumnes i les alumnes, com no s'ho ensenyen, doncs ho busquen per altres llocs. I què busquen? Pues busquen pornografia, busquen diversitats sexuals tòxiques, diversitats de gènere tòxiques, quan està al nostre alcanç que aquesta gent acabi ben formada, acabi sense prejuïcis i, sobretot, les persones LGTBI acaben entenent-se. No, que no tinguem que anar a buscar ajuda fora, perquè moltes vegades aquesta ajuda que ve de fora no és de fiar. És inclús tòxica. Sí, sí, sí. Gràcies. Mavi, d'on naix aquesta activitat? Jo sempre he pensat que, a banda del que és impartir docència, la instrucció, no?, de la meva assignatura d'anglès, que calia aprofitar aquesta eina meravellosa que tenim de contacte amb l'alumnat i de mostrar una altra realitat, no? D'anar més enllà i educar, entre cometes, en valors, no? Perquè tenim aquesta possibilitat nosaltres també, no? De fomentar aquest esperit crític, d'apropar-nos les unes a les altres, de ser conscients, inclús no només nosaltres, sinó fer creure a l'alumnat que ells mateixos són el motor de transformar la societat futura i que d'ells també dependrà una bona convivència i que hi hagi menys violència. Per tant, jo crec que és importantíssim estar ahí i pensar que aquests valors, siga l'assignatura que siga, se poden inculcar i promoure, no? Perquè va a favor de tot el món. Si el que deia Laura abans, que no quede en un el dia tal, en la setmana, no, ha de ser algo transversal i ha d'estar inclòs en el dia a dia. Sí. Laura, d'on naix? Jo diria que des de la infància, no? Perquè sempre, sempre m'he fet moltes preguntes i sempre m'he sentit una mica diferent per expressar aquest sentit crític, sobretot a l'escola. Jo vaig estar, vaig ser molt rebel durant tota la primària i durant tota l'ESO, no? Pràcticament fins que vaig arribar al batxillerat vaig estar
sí, molt, molt rebel. I el sistema educatiu no, jo sentia que no, que no, que perdia el temps, que m'avorria, que no encaixava. Aleshores jo discutia molt amb els profes, també me sentia discriminada per això, no? Per voler expressar la meva veu i també me qüestionava molt la normalitat. És un concepte que jo sempre, no? Sempre he sentit que, bueno, que n'hi havia parts de mi i de les meves persones de l'entorn que no... Per això, no? Jo, per exemple, la foto que vaig ficar en la presentació és una foto meua de quan era xiqueta. Per què? Perquè l'expressió de gènere que jo tenia, per exemple, en aquells anys no era gens normativa, no? Però he tingut la sort, soc una privilegiada, de que no me sentí discriminada per això, ni per els amics, ni per la família, no? Però jo tenia una expressió de gènere que era tot menys feminitzada, vull dir, no... I no he sentit aquesta discriminació per anar, no? Jo plorava quan me tenien que ficar una falda, per exemple. Vull dir que no ho passava mal, perquè no sé, aquesta llibertat de maneres de ser, no? Jo crec que en l'alumnat fa molta falta educar en... Perquè al final, quan eduquem en tot això, estem educant en que siguin lliures de ser com es dona la gana ser, no? I que valoren que, per això, no? Que qui no te respecte... L'altre dia m'ho dia un alumne, no? Un alumne de l'institut, no? Diu, és que qui no me respecte no me mereix, no? O sigui, no mereix la... I en veritat és això. Quan, si no eduquem en tot això, les persones no aprenen a protegir-se i a autocuidar-se, i entonces és quan poden caure en la... Que és el que jo he patit molt d'una baixa autoestima. I jo crec que ha sigut en gran part perquè el sistema educatiu m'ha... no sé, m'ha vist com el bicho raro, no? De està bé així a qüestionar tot el que diu el profe. Entonces, quan veia que... Nosaltres com... No, Laura, perdona. Sí, no, això, que no sé, he tingut moltes discussions amb profes pràcticament des de que tenia 11 anys, vull dir, és que... Perquè, clar, qüestionava qualsevol cosa que jo veia que no era coherent i que no... I ho passava mal després, perquè, clar, la meva veu no estava valorada per a res. Ni la nova ni la dels companys que decidien expressar el que pensaven, no? Aleshores, en aquest sentit, per a mi ha sigut també un repte passar-me de l'educació no formal a la formal, perquè jo tenia molta por a tot el que dia m'avi, no? Tot el tema burocràtic que n'hi ha en l'educació formal, jo tenia molta por, però una vegada estàs dins, te n'adones que pots perfectament fer les coses mentre se'l justifiques tot bé, pots fer les coses de la teva manera, vull dir, no... Però sí que el canvi de l'educació no formal a la formal és això. Ha sigut com el que jo he vist que podia aportar més en l'educació formal fan falta a totes aquestes tipus d'accions. Ah, ha rescatat... Jordi. El que passa és que a mi també m'ha passat el contrari, Laura. Jo no tenia força per dir que no. Clar, tu quan estàs en una situació que no encaixes, tens dues maneres, o te rebel·les o te canvies i no fas res. I clar, és que són les dues molt importants i és el que té que entendre el professorat i és en el que se basa tot el que fem perquè no passen aquestes coses. Perquè tot el món ens entenga, tinguem les diversitats que tinguem. Que lo raro és lo normatiu, l'anar a missa tots els diumenges, tenir una pareja estable, això és el que ens ha ensenyat que és la línia que cal seguir i no. Molt difícil de trencar, molt difícil de trencar, però se pot. Jo me veig que esteu enviant missatges molt motivadors per a la gent que estem començant i per això volia donar-vos veu en el minimundo que estic jo, que és el màster de secundària, pues, a través d'ahí. Voldria en les consideracions prèvies, digueu, llanceu preguntes com aquí és. Qui dones més paraula? Quines expectatives tens? Que al final són totes accions que estan trencant qualsevol tipus de educació, qualsevol tipus d'equitat. És que, i me pareix molt, molt important, de veres. Per això estem així, vamos.
I una de les últimes preguntes que volia preguntar-vos és sobre el futur de la coeducació, el futur de tot aquest tema. I si en aquesta coeducació, en aquesta tasca tan important, com veieu a les famílies? Nosaltres, jo me vull incloure com a en la vostra família. Sí, tenim una tasca important, podem dedicar molt de temps, però al final les famílies, com podem comptar en elles? Com veieu la realitat en les famílies? A veure, vosaltres, comencé jo des de la corporació com a col·lectiu sobre les famílies. Les famílies hi ha de tot. N'hi ha famílies que ho entenen i n'hi ha persones que mos venen perquè les seues famílies no s'entenen. Aleshores, n'hi ha de tot, és tot un món. Igual te ve una mare que la seva filla li ha dit que és trans, que vol que s'ho expliquem, que perquè no ho entén molt bé, ell ho accepta tot, està de maravilla, i de repent el pare te girde i te diu que te va a denunciar perquè estàs haciendo, haciendo que su mujer haga su hija trans. Això en el seno d'una família de classe mitja, per dir-ho d'alguna manera. No és lo normal. El pare s'enfada, la mare s'enfada o directament no els accepten els dos o els accepten els dos i així és el més meravellós del món. Però n'hi ha més famílies que no accepten. Hi ha diversitat, també. Aquest és un tema que crec que hem de treballar i ahí estem tots involucrats. Sí, després el problema també és quan fas una xerrada, que normalment qui t'escolta és les famílies que ja estan conscienciades. Quan vas a fer un curs a un AMPA, venen les famílies que estan conscienciades, la gent que pràcticament no tens que explicar-los res perquè ho sap. A mi no m'interessen les famílies, m'interessen les que no m'ho entenen. M'interessen aquelles famílies que van ensenyar-li al seu fill l'odi. I a part, ara estem en el problema que tenim a l'extrema dreta ja en el poder, vull dir, en les institucions. Clar, això genera el que es diu el discurs d'odi, un discurs d'odi que ells llancen. I aquest discurs d'odi les posem totes el mateix en el bar, en el súper, a gent parlant, i això el que genera és un augment dels discurs d'odi. Per exemple, nosaltres ara, en el curs de la policia, hem fet un estudi i del 2013 al 2019 la tasa de delictes d'odi ha sigut la mateixa. En el 2013 van haver 1.000 casos, en el 2019 1.400 casos. Però què passa? D'aquests 1.300, en el 2013, 200 van ser delictes d'odi per LGTB-fòbia. I en el 2019, aquests 200 se van convertir en 400. Clar, s'ha doblat la xifra, però de delictes d'odi no, només de lo nostre. Per què? Perquè n'hi ha un grup d'extrema dreta que està donant uns missatges contra nosaltres, contra els feministes, contra els immigrants. I al final són xicotetes accions que van minant. I clar, si no estem ahí, doncs se monitorarà. Jo crec que en el món acadèmic és tot el centre escolar el que ha d'estar pendent de l'educació de l'alumnat, no? Aleshores, ahir la família té un component molt important en tota l'educació dels seus fills i no només la família en contacte amb el professorat.
El que passa és que aquesta comunicació de vegades no és tan freqüent com hauria de ser, no? Me referís que en determinats moments cal certa també sensibilització cap a les famílies respecte al tema aquesta de la diversitat, no? Aleshores, pense que són les pròpies famílies les que tal vegada han d'entrar en contacte amb les famílies i veure aquest punt de vista com a família. Aleshores, el centre escolar ha de ser, ha de possibilitar aquest tipus d'accions de connexió, no? Me referís perquè sempre tenim associacions com Sumant, que són de famílies amb fills i filles trans, que poden precisament apropar-se a les famílies des del seu punt de vista individual, no? Que pareix que de vegades és un punt que és més assumible per les famílies, no? Aleshores, doncs això, pense que des del propi centre es podrien promoure aquestes trobades. No? Sí, és molt interessant. Totalment. I seria molt important. Laura, volies... Sí, jo també el que diu Mavi, no? Que estos encontres que foren com escoles de famílies en les que la gent participara de manera voluntària, però que també el centre, a més de fer les típiques reunions que se fan per explicar un poc de tot, que també incloguera accions educatives amb les famílies d'aquest tipus, no? I jo crec que això no està contemplat, almenys. Vull dir, jo no està contemplat que n'hi hagi unes xerrades. No, perquè si és el que estem parlant, si el professorat encara estem en camí de formar-nos, de qüestionar-nos i tot, és com que el professorat encara no s'atrevís a crear aquests espais en les famílies. Estem encara... Quan... Però això és tan important el que diu Mavi, que les pròpies associacions com Sumant, com Crisalis, no? que puguem agafar-les de la mà per a dir, ostres, és que sou un suport meravellós per a que se reflexionen en vosaltres, moltes famílies, que en canvi, el que diu. O sigui, jo crec que així el que més potent pot ser ara mateix és el tema entre iguals, clar, perquè el professorat jo crec que encara passarà molt de temps en el que el professorat puga animar-se a plantejar això des de... També haurien de ser els equips directius, clar, és que diguem, no, hem de fer aquestes accions durant el curs amb les famílies, no sols les reunions dels tutors, no. Clar, això jo crec que... I el poquet que se fa, jo crec que en Jordi, que al final van les famílies que ja estan, partixen sí. d'un interès, saps? Aleshores és complicat, però hem de projectar en que sí. Jo crec que doncs, la veritat que heu contestat a tot el que volíem i més, i molt més. Ha sigut molt interessant perquè ara parlàvem un poquet del futur. L'última pregunta que volia llançar-vos era sobre com veieu el futur de tot aquest tema en general coeducatiu i més específic de trans. Com veieu el futur? Jo sé que vosaltres, positivament, perquè només en escoltar-vos un ratet se transmiteix, però què penseu en general del futur? Mavi. Jo sóc optimista. Sóc optimista perquè he viscut temps millor, no? En quant a la predisposició també del professorat a que estigui obert a totes aquestes novetats, no? Aleshores, me pareix que el professorat jove pot aportar ahí molt bon punt de vista perquè ja està molt més conscienciat, no? Conforme va passant el temps, l'alumnat ha estat més format perquè ja, jo partís de la qüestió acadèmica, no? Si la persona coordinadora d'Igualtat i Convivència ha estat permanentment també fent la seva funció del centre amb l'alumnat
i amb el professorat ha anat ja sembrant aquesta llavor, no? que va creixent en l'alumnat i aquest alumnat serà el que en el futur encara estarà més preparat per a ser un bon professor, una bona professora i en general coeducar, no només en l'àmbit educatiu, sinó en qualsevol espai. Sí. Jordi, quin futur? A veure, jo tinc molta por a que l'extrema dreta alcanci el poder. Sé que el professorat és una de les rames que se mantindrà, que estarà ahí. Quan si passa això, com està passant en Múrcia, que qui només està protestant és el professorat, però me dona molta por tindre que el conseller d'Educació sigui de Vox. És una cosa que pot minar part del treball que s'ha fet fins ara. Actualment, el que és la coeducació, estem en el que es diu en panyals. No s'ha fet, inclús. Laura diu que ja tampoc no hi havia ningú programa. Jo l'únic programa que he vist a coeducació a nivell nacional ha sigut en Cuba, dels NSX. El resto de països no tenen res. I el que s'està fent ara és, diguem, establir les bases de la coeducació. Gràcies a associacions, a tot el treball del professorat que se ho creu i treballa en aquest sentit. I jo espero, el feixisme al final caurà. Sí, alcança el poder per el propi pes. Però pot fer-nos molta pupa. Tenim molt de camí per recórrer, perquè en aquesta xicoteta d'investigació en Espanya hem trobat molt bons treballs coeducatius, però en l'estranger és de veres que totalment ha sigut, home, que no anem a presentar res en l'estranger perquè no hem trobat, sí, molt d'article, tesis doctoral, n'hi ha treballs de molta qualitat, però projectes pràctics, nosaltres des de la nostra... no hem trobat res que sigui presentable. I això suposa que és significatiu, que tenim molt, molt, estem embolquers totalment. Sí. I Laura, si vols tancar tu... Sí. Jo crec que també la legislació, jo crec que fa falta, no?, que se replantegin el referents currículums realment, perquè no estan apostant per molt que diguin que volen incloure l'assignatura d'educació afectiva i sexual. La coeducació així a nivell transversal no està contemplada. Jo crec que, o sigui, no, encara jo crec que se pot donar més força des de les administracions. I sobretot el que parlàvem abans, la formació inicial de profes, crec que encara està molt, molt pobra. I què més? Ah, sí, jo crec que també és molt important el que parlàvem dels alumnes, no? Que els profes estiguem al costat i que tinguem aquesta curiositat per veure a veure com ho diria, els llenguatges en els que es mouen, ¿vale? Per què dic això? Perquè, per exemple, per Instagram descobreixen a molts activistes que de sobte els arriben vídeos i coses, no? I a vegades estan més informats de lo que pensem. Jo l'altre dia, parlant amb elles de la diversitat abans de vacances, no? Parlant de tema de la intersexualitat, estàvem parlant en una cosa, no?, d'atendre, de característiques de les persones en situació de dependència. I va sortir aquest tema i em vaig sorprendre perquè quasi totes les alumnes havien escoltat testimonis de persones intersexuals, no? I era com, ostres, claro, això no és perquè ningú els ho ha ensenyat, això és perquè els apareix per les xarxes en les que se mouen. Entonces, jo crec que és important que el professorat estiguem a la guai de dir, ostres, que no tot és pornografia barata i no tot. També hi ha material de qualitat que s'està movent per les xarxes, no? L'altre dia va aparèixer el vídeo d'una xica trans, no?, que contava la violència que havia patit fa poc a Barcelona, i aquest vídeo ha sigut aquests dies superviral. I,
Sí. En aquest sentit, jo crec que apropar-nos més als llenguatges que estan consumint cada dia, no? En aquest sentit, incloure'ls dins de l'aula també, no? I jo crec que ahí sí que n'hi ha un bon camí, no? A nivell de difusió en tot el tema de les xarxes que utilitzen i tot. I a mi una cosa que m'ha sorprès moltíssim, per lo que diem de les famílies, que se m'ha oblidat abans, és que, bueno, a veure com ho diria, unes famílies que poden ser més conservadores o menys, no? N'hi ha molta diferència també, clar, entre els pobles i les ciutats, perquè una família d'una ciutat ja no és que siga més oberta o no, però no li va importar el que pensen els altres. Jo crec que tot i sa motxilla, tot i sa pes, en les famílies que són de pobles, no? Ho dic en concret doncs, per l'alumne que tinc a la tutoria, però jo crec que m'ha sorprès molt com aquestes creences conservadores poden tindre tanta força més que les pròpies emocions de dir, ostres, no? És que els teus fills i filles al final hi s'empatia, hi se respecte. Pues no, m'està sorprenent com aquestes creences tenen tanta força. Entonces, a vegades, quan parlem de trencar estereotips i tot, jo m'agrada dir més desaprendre creences. O sigui, desaprendre aquestes creences, no? Perquè és que ja no són estereotips, és que van més enllà, és més profund. És que són unes creences que hi ha famílies i persones de carrer que les tenen tan arraigades que ens anem a trobar en de tot. Este any hem tingut sort, que tot el professorat estem sensibilitzat, però l'any passat, per lo que m'han contat, pues, ja ho vau veure en la presentació, no? Te pots trobar en profes que les seues creences, tot això no entra directament en els seus mapes mentals. Entonces, clar. És una realitat. I això m'ha sorprès sí. Moltíssim, la força que poden tindre, no? Aquestes creences internes. Sí, però sí. Què, Jordi? Els col·legis que no mos deixen anar. Entonces, claro. Que no hemos diseñado formos. Claro, ¿cómo se va a sentir un poco de la leche TV cuando están bien que es pecat? Todo lo que fa. Claro, ahora mateixa, todo el tema del veto este parental, lo que diem, ¿no? Es que ahora mateixa, a nivel estatal, la ministra de Educación debería ya de o sigui, d'haver-se ficat mans a l'obra en això i no, ho estan deixant estar perquè en el moment en què xislen alguna cosa estatal estàs protegint i cedre. De l'altra manera, s'estan fent coses que són anticonstitucionals i que estan sent legals, com en Múrcia, vull dir. Però clar, si a nivell estatal no ho protegeixen, doncs jo crec que així en aquest sentit la política hauria de mullar-se molt més. Però és que no és tan conscient. Ja no sé si és voluntat política o és que no volen manejar més la cosa per el debat social, no sé ja fins a quin punt. O és un que motiu, no és. Jo crec que és un... Claro, molts factors, no? Que tampoc a lo millor n'hi ha aquesta força per part del professorat, si a lo millor n'hi ha aquesta força que diguem que estiguem tots més conscienciats, també faríem veure els de dalt, no? Que això fa falta. En canvi, els de dalt diuen, bueno, així la gent no està molt consciència encara, doncs no anem a tocar aquest tema, no? I a nivell estatal no ho estan protegint, perquè el que diu Jordi, si ara la dreta s'instaura més comunitat, és que van a poder ficar el PIN parental perfectament. Saps? Esperem que no. No ho esperem, claro. Vam tindre problemes realment ja des de l'existència d'eixe PIN parental, encara que no s'aplicaré així, va haver problemes en quant a pares que directament els deien als seus fills i filles que no assistiren a un taller específic que sabia que la comunitat educativa d'eixe centre havia donat el vistiplau per a donar-se, no? Aleshores, sí que és perillós, no? Esperem que no s'implemente en cap lloc aquest PIN parental i que tota la ideologia Vox no cali en absolut, perquè si no estem perdudes en educació. I una cosa molt significativa, sí, que ara que parlem de inclús les comunitats, inclús com Navarra, que estan en el programa escolar tan avançats, no? Que després te trobes en famílies i en associacions que inclús que tenen un premi de la UNESCO, però s'han atrevit a denunciar-los a aquests programes coeducatius, no? I és com, o sigui, és que n'hi ha no sé, és que me pareix tan fort, ja, que dius, fins i tot un programa que a nivell internacional està reconegut
i ha sigut denunciat per associacions, no? De conservadores. Entonces, és com... Ara el que ens podem trobar, doncs... Que n'hi ha molta consciència i jo estic segur que estem preparats, però n'hi ha també a la vegada moltes amenaces. Moltes amenaces. Pues, està ahí el treball. La religió ha fet molt de mal, la religió ha fet molt de mal. L'altre dia una alumna de la meva tutoria, que és d'escampaments de refugiats saharaui, i ella ho va dir clarament. Ella va ser de les que més va, en un taller que vam fer el dia abans del dia de la visibilitat trans, ella va dir clarament que, bueno, ella no té ganes ni de tornar allí, no? Però ella va dir, és que si no fos per les religions, és que seríamos mucho más, mucho más, eso, habría más igualdad, és que ho va dir. Però... Ja està tot. Jo totes les preguntes que volia llançar-vos recalque que estan contestades i més enllà, encara més enllà. Coincidim moltíssim el nostre grup de treball amb vosaltres, de veres que... I agrair-vos este ratet de molta qualitat humana i professional, de veres. Moltes gràcies, Toni. Moltes gràcies. Peset.